Com ha dit l'Issa, soc el Francesc Baró i estic a... Se'm sent bé? Sí, no? Estic a l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals en un grup que es diu Laboratori de Barcelona per la Justícia Ambiental i Sostenibilitat Urbana, que lidera la Isabel Angelovski. I diguéssim que en els últims anys, en els últims 5 anys més o menys, sobretot he treballat amb el tema d'infraestructura verda urbana i serveis ecosistèmics, no sé si esteu familiaritzats amb aquests conceptes. De fet, la meva tesi doctoral es titula Infraestructura verda urbana, però bueno, aquí parlaré una mica de l'spin-off de tots aquests conceptes, que és solucions basades en naturalesa. També haig de dir, bueno, a part d'agrair la invitació al COAM i a la Diputació, des de fa uns anys també tenim un conveni de col·laboració amb la Diputació de Barcelona per cartografiar serveis ecosistèmics a nivell de província, que això ho podeu trobar a través de l'eina Sitxell, no sé si la coneixeu, de la Diputació de Barcelona, i allà hi ha tota una sèrie de cartografia de serveis que ja estan disponibles a nivell de tota la província. Però bueno, com que tinc molt poc temps, perquè com veieu havia de començar a les 10:30 i són... Quina hora és ja? A les 12? Ens n'anem a dinar, després de la meva. Parlaré de tema de... Intentaré ser breu i parlar una mica, només una mica un overview del tema de solucions basades en la naturalesa, que és un concepte que ara s'està donant molta força a nivell de la Unió Europea, sobretot de la Comissió Europea. Aleshores, una mica l'estructura de la presentació és aquesta. Començaré una mica pel tema de reptes urbans, tot i que ja hem vist, per tant ho passaré bastant ràpid. Després, una mica a nivell conceptual, què són les solucions basades en la naturalesa, sobretot les aproximacions de la IUCN i de la Comissió Europea, després algunes tipologies de solucions basades en la naturalesa i finalment algunes consideracions finals a nivell potser també una mica més crític, com en línia amb la presentació del Lorenzo. Aleshores, com hem comentat a la presentació d'abans, crec que ha estat el Dan de UN Habitat, vivim en un planeta urbà i que s'està urbanitzant de manera molt important. Això és una special issue de la revista Science que va aparèixer l'any passat, específicament sobre temes urbans, i que a l'introducció deia que el planeta urbà és aquí per quedar-se i que per tant és molt important la manera en què construïm les ciutats ara mateix, perquè serà un impacte directe sobre les generacions futures. Aleshores, aquesta és una mica la imatge de les principals ciutats del món al 1950. Veiem que principalment les grans ciutats estaven a Europa i Estats Units, i si veiem a la prospecció de la Unió de Nacions Unides pel 2025, veiem que el creixement amb aquestes megaciutats, sobretot a Àsia, particularment a la Xina, però també molt important les megaciutats que s'estan creant a Àfrica i a algunes parts de Sud-amèrica, és un tema diguéssim que és impressionant realment. O sigui, diguéssim, el ritme de creixement d'urbanització a nivell mundial és impressionant, i de fet hi ha més gent ja que viu en ciutats que no pas en el medi rural. També és important destacar que moltes d'aquestes ciutats s'estan construint sobre hotspots de biodiversitat, i per tant també aquí hi ha probablement conflictes, trade-offs entre urbanització i medi natural. Aleshores, una mica el que hem vist ja en presentacions anteriors, els principals reptes urbans, canvi climàtic, tot el tema que s'ha comentat d'inundacions a Lorenzo i el tema d'onades de calor, sobretot a nivell urbà, són molt importants perquè estan exacerbades per aquest efecte d'illa de calor de les ciutats, com sabeu. Tema de contaminació, la contaminació de l'aire, sabeu que està ara mateix molt a l'agenda política dels governs locals. Només cal veure l'acord polític de fa unes setmanes aquí a nivell de la conurbació de Barcelona, intentant reduir el trànsit a l'àrea de Barcelona. I també un tema bastant important que també s'ha comentat en anteriors presentacions, com és el tema de les desigualtats socials. Aquí, per exemple, una imatge aèria d'una, crec que és a Sud-àfrica. I un tema també important que està allà, que és lligat al tema de les desigualtats socials, que és la desconnexió amb la naturalesa. Aquest problema de que molta gent diguéssim no té accés a espais verds, i tot això provoca una sèrie de problemes a nivell d'estils de vida sedentaris, etc. També s'ha comentat abans el tema dels el tema dels objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. L'objectiu 11
específicament tracta sobre els assentaments urbans i les ciutats, que aquest objectiu el que pretén és que les ciutats siguin més sostenibles, inclusives, resilients, segures, és a dir, una mica una mescla de tots aquests conceptes que hem anat veient en anteriors presentacions. I ja una mica entrant en el tema de solucions basades en la naturalesa, m'agradaria dir que realment és un concepte bastant recent que ha sortit fa pocs anys a nivell de, com deia, de Unió Europea, però té molta relació, com veurem, amb conceptes que ja des de fa anys que estan a l'agenda científica i política, sobretot a nivell europeu. Un tema, per exemple, que va començar ja des de 2005 amb la Millennium Ecosystem Assessment, que va ser una iniciativa molt important a nivell de les Nacions Unides, és aquesta idea de capital natural, aquesta idea de que la naturalesa ens proporciona una sèrie de serveis ecosistèmics, o sigui que en genera un valor, diguéssim, tant a nivell d'ecosistemes com d'espècies, etc. I que per tant aquest valor es pot traduir, s'ha traduït moltes vegades a nivell de valoracions econòmiques, de valoracions no econòmiques, valors socioculturals, etc. Més endavant va aparèixer aquest concepte d'infraestructura verda, que com us deia és el que he treballat jo més en els últims anys, que l'estratègia europea per la infraestructura verda el 2013 va sortir i va definir-la com una xarxa d'àrees naturals i seminaturals amb altres elements ambientals. Això dels altres elements ambientals és bastant graciós perquè es veu que va ser una paraula que van pressionar bastant des del món més empresarial perquè apareixés, per lligar-ho després amb el tema de solucions per a la naturalesa, i dissenyada per proveir una extensa varietat de serveis ecosistèmics, no? O sigui, aquesta idea de que el verd ha de ser multifuncional, ha d'estar connectat i ens ha de proporcionar una sèrie de serveis. I ara des de fa un parell d'anys apareix el concepte a nivell de sempre de la Unió Europea, el concepte de solucions basades en la naturalesa, que com veureu està ja a nivell de la Unió Europea va aparèixer fa un parell d'anys, però ja des de fa alguns més que ja estan alguns informes d'organitzacions internacionals. Una mica la idea és que hi ha hagut com un gradient cap a com un enfocament cada cop més utilitari de la naturalesa. Com us deia, el tema de solucions basades en la naturalesa no és, jo crec que no és tampoc un concepte molt innovador, tot i que ara estigui, diguéssim, a molt de moda, sinó des de fa temps ja que trobem conceptes molt relacionats, com el tema de restauració ecològica, enginyeria ecològica, bueno, com us deia, infraestructura verda, adaptació i mitigació basada en ecosistemes, tot això són conceptes que a nivell científic, a nivell acadèmic, ja des de fa anys que s'estan publicant molts articles i moltes publicacions, sobretot a nivell de restauració ecològica, com podeu veure, i només és recentment que els conceptes d'infraestructura verda i de solucions basades en la naturalesa estan començant també ja a adaptar-se al món acadèmic i també a nivell més d'implementació. Una mica el que us deia, la cronologia del terme solucions basades en la naturalesa va aparèixer al principi d'any 2000, amb el Millennium Ecosystem Assessment ja es començava a parlar una mica de com utilitzar la naturalesa per contribuir al benestar humà i a la qualitat de vida. Després va aparèixer també un informe del Banc Mundial cap als finals dels anys 2000. També la IUCN, aquesta institució, Organització Mundial per la Conservació de la Natura, va apostar molt fort pel terme al COP15 de Copenhague. Van aparèixer altres informes, també d'organitzacions no governamentals internacionals. I és una mica la valoració que van fer la gent que treballa en aquests horts, bueno, que està en aquests horts urbans de Barcelona, i veiem que a part de la provisió d'aliments, que és important, també hi ha tota una sèrie de serveis culturals, de serveis ecosistèmics culturals molt importants, com cohesió social, com temes d'educació ambiental, que són molt importants, de reducció d'estrès, millora de la salut en aquest sentit, tota una sèrie que veieu aquí de beneficis que segurament són molt importants a nivell de salut dels ciutadans. En aquest sentit també trobem alguns exemples a Barcelona, per exemple horts en coberta, en escoles, o aquest mur verd que s'està fent o s'ha fet ja a la Rambla de Badal, que potser no tenen aquest cost
tan important com el Caixa Fòrum de Madrid, que deu tenir un manteniment bastant espectacular, però que també dona una sèrie de serveis molt importants a nivell social i a nivell de salut. No? I ja per acabar, més o menys bé, aquest és un article que va sortir aquest any, ja que una mica el que fa és com a nivell acadèmic dir com aconseguir que les nature-based solutions siguin més sostenibles. No? I una mica aquí el que veieu és que ha de ser un enfocament multitransdisciplinar, que això sempre és complex, no? Ha d'implicar un ampli ventall d'agents i de públic en general, intentant desenvolupar una visió comuna del que haurien de ser solucions basades en naturalesa en una ciutat o en altres àmbits. I a nivell d'implementació, també el que deia una mica crec el Lorenzo, inversions més a llarg termini, un marc institucional adequat en cada cas, una distribució equitativa de riscs i beneficis bastant important i tot el tema aquest de fer un seguiment de que realment aquestes solucions estan donant els beneficis que teòricament han estat dissenyades, pels quals han estat dissenyades. No? I només acabar ja dient que des del grup d'investigació estem ara mateix amb dos projectes d'investigació sobre nature-based solutions, es diuen Enable i Naturbation, i una mica el que estem intentant és crear un grup d'agents implicats en aquests temes a nivell de Barcelona, que de fet l'altre dia vam fer la primera sessió, i si esteu interessats en participar des dels vostres ajuntaments, sobretot estem intentant que sigui l'àrea metropolitana de Barcelona, o sigui que si esteu interessats...